Sou destre amb l'espasa. Les dones d'aquesta terra fa anys que en són. Les que no en tenen també en són víctimes. No temo ni el dolor ni la mort. I què temeu, mi senyora? Està engabiada. Envoltada de barrots fins que el costum i la bellesa els acceptin. I el coratge es perdi més enllà del record i el desig. Sou filla de reis. Una donzella guerrera de Rohan. No crec que aquest sigui mai el vostre destí.